La zona de baixes emissions de Sant Cugat, la primera zona local de l'àrea metropolitana de Barcelona, va entrar en vigor el passat dissabte 1 de maig. Des d'ara, els vehicles sense etiqueta ambiental de la DGT no podran circular-hi, és a dir, un 7% segons els últims càlculs del consistori. El govern municipal vol promoure que la ciutadania es desplaci per la ciutat de manera sostenible, sigui amb transport públic, bicicleta o deixant els cotxes en els pàrquings dissuasoris. És més, segons ha confirmat José Gallardo, regidor de Serveis Urbans, Mobilitat i Transport, al programa La Contraportada de Televisió Sant Cugat, el consistori està a punt de signar el traspàs de la gestió dels busos urbans amb l'AMB i això permetrà modificar i augmentar línies després de l'estiu. Estem a punt ja de signar el conveni amb l'àrea metropolitana per fer aquest traspàs perquè l'àrea metropolitana pugui publicar a Europa i per tant pugui començar la licitació, l'adjudicació de la nova concessió. Això és un procés que és llarg, per tant no és a la immediata, això pot trigar tranquil·lament dos anys, amb la qual cosa és un procés llarg, però sí que és veritat que una vegada estigui el signat el propi conveni des de l'Ajuntament sí que el que podem fer és ja començar a possiblement intentar canviar part de la flota de busos, sempre en coordinació amb l'àrea metropolitana, que és qui ha d'acabar assumint aquests nous busos, i també intentar, pues, per exemple, canviar algun tipus de freqüència, algun tipus de ruta. Gallardo ha manifestat que la xarxa d'autobusos urbans de la ciutat ha de millorar i que el govern està treballant en això. Pel que fa a la possibilitat de tenir una estació d'autobusos central, també ha confirmat que aquest projecte està sobre la taula del govern. És una de les propostes que fem a nivell tècnic i una de les propostes que fem a l'àrea metropolitana, que era com una espècie de hub en el qual els autocars poguessin anar i que realment la gent ho veiés com una alternativa i que no estigués una hora i mitja dins d'un bus, sinó que realment fos una alternativa agafar el cotxe privat, i per tant és un dels temes que estem treballant, però en aquest cas no és una cosa que ara mateix pugui assegurar que es pugui fer. Jo crec que si canviem les flotes i podem canviar les línies de bus, les que no funcionen o les que no són de tot viables, jo crec que haurem avançat força a la ciutat. Per la seva part, Alba Gordó, regidora de Sostenibilitat i de Joventut, ha explicat durant l'entrevista que enguany es tornaran a donar subvencions per comprar bicicletes. Des de Sostenibilitat i Medi Ambient tenim una línia de subvencions que l'any passat vam ampliar substancialment. Hem donat més d'un centenar de subvencions per l'adquisició de bicicletes, no només elèctriques, sinó també bicicletes convencionals, que també són perfectament vàlides. I per tant, nosaltres tenim intenció de repetir aquesta subvenció també enguany, i per tant estem treballant per fer-ho possible, no? Perquè certament volem que la ciutat es desplaci d'una altra manera i ajudarem al màxim a fer-ho possible, i tant. A la vegada, el regidor de Mobilitat ha explicat que està estudiant donar subvencions per la compra de cotxes elèctrics, però diu que hem de veure que sigui compatible amb les pròpies subvencions que té l'Estat. Sobre els canvis de velocitat a les vies urbanes, Gallardo ha detallat que l'Ajuntament ja fa mesos que treballa en canviar la senyalització i que estan estudiant diferents mesures per aconseguir baixar la velocitat dels carrers de la ciutat. Per tant, necessitem aquest reforç de la policia, no per multar, no? Sinó també per explicar i com la gent s'ha de comportar, i des de Mobilitat doncs, també haurem de prendre altres mesures complementàries perquè la gent realment vagi a 30, doncs, per segurament reductors de velocitat, radars de velocitat en el qual la gent que vagi més ràpid, doncs, aquests de les caretes que canviïn la cara per conscienciar. Per tant, no sempre amb la multa, sinó també sobretot amb la pedagogia i la conscienciació de la ciutadania. És a dir, que a Sant Cugat podríem tenir aquells semàfors com té Valldoreix? Exacte. Estem treballant en alguns punts, per exemple, el passeig d'Arnal està pendent posar un d'aquests semàfors, perquè és una de les vies que la gent fa molta velocitat, i per tant hi ha altres punts de la ciutat que segurament, no només amb reductors, sinó amb algun tipus d'aquests semàfors que ajudin a que la gent es mentalitzi.